Bé, aquest és el partit de la setmana a Ivetres. L'Atlètic Balears vol tornar d'Alacant amb una victòria que valdria per dues. Si guanyen, al camp de l'Hèrcules deixaran enrere un rival directe i a més podrien ficar-se en zona de play-off. La pilota començarà a rodar demà a les 12 del migdia. L'Atlètic Balears es trobarà amb un rival motivat perquè dimecres va plantar cara al Barça a la Copa del Rei. Van empatar a un. El cansament els pot passar factura, però això també val per als balearicos. Nosotros también venimos de jugar Copa Federación, ellos sí que también han jugado la Copa contra el Barça, pero bueno, al final es un rival directo, un partido muy importante para nosotros, fuera de campo, de casa, y esperemos sacar los tres puntos otra vez. Els de Zigue fa quatre jornades que no aconsegueixen sumar els tres punts. Demà tenen l'oportunitat de deixar enrere un rival que ara mateix té els mateixos punts que ells, 24. L'objectiu és ficar-se a la zona de play-off. Sí que es verdad que llevamos bastantes semanas intentando meternos en esos cuatro primeros, ¿no? Que nos dará esa tranquilidad, ¿no? És la recta final abans de l'aturada de Nadal. Després de l'Hèrcules, l'Atlètic Balears rebrà el Villarreal B i acabarà visitant el camp de l'Alcoyà. Estos tres partidos que quedan creo que son importantísimos, ¿no? Para irnos a vacaciones tranquilos y con los deberes hechos, y creo que meternos en play-off sería lo mejor posible. Demà serà un dia especial per a Fullana. Serà el seu partit número 100 amb la camiseta de l'Atlètic Balears a segona B. Només el supera el capità Esteban. I d'aquestes imatges ja fa gairebé un mes. És el darrer gol que ha marcat el Mallorca B. Va ser contra l'Hospitalet. En els darrers 7 partits, l'equip d'Olezola només ha fet un gol. Demà intentaran acabar amb aquesta mala ratxa al camp de l'Atlètic Saguntino per evitar caure al pou de la classificació. Aquest partit també serà a les 12 del migdia. És un rival dur i fort. Però bé, nosaltres mentre estem... trabajando como lo venimos haciendo, los chicos van progresando y mejorando, el equipo fuera de casa es muy fiable y muy competitivo, y por lo tanto vamos con ilusión de podernos traer los tres puntos.